Molt bé, doncs continuem amb el tercer bloc sobre la normativa. El Reial Decret, el reglament sobre camps electromagnètics és el 299/2016 sobre la protecció de la salut i la seguretat dels treballadors contra els riscos relacionats amb l'exposició a camps electromagnètics. I veurem alguns aspectes importants. D'entrada, veiem que l'articulat és el típic de qualsevol reglament de prevenció, amb el seu objectiu, les definicions de diferents paràmetres, de valors límits, d'efectes a la salut, etc. Explicar l'àmbit d'aplicació. També ens explica diferents mesures per reduir l'exposició de forma general. Apareixen també els valors límits i nivells d'acció. Després veurem la diferència entre aquests dos valors. Ens dona una idea de com avaluar els riscos, tot i que ens haurem d'anar a les guies per tenir criteris d'avaluació. Ens dona unes pautes generals per avaluar els riscos. Hi ha un article també sobre limitació de l'exposició, que bàsicament és que no se superi. S'ha d'intentar que no superar els valors límits d'exposició, excepte alguns casos amb algunes condicions determinades. Hi ha un articulat sobre formació, informació, un altre sobre consulta i participació, com tots els reglaments. N'hi ha un específic de vigilància de salut. N'hi ha un altre novedós, que seria d'excepcions. Ja a l'article 11 ens indica tres situacions, després ho veurem, en què es permet superar el valor límit també amb una sèrie de condicions. Ja ho veurem després. Hi ha un article sobre infraccions i sancions en cas de no compliment de la norma. La disposició addicional, que parla que es publicarà la guia tècnica de l'Institut Nacional, ja s'ha publicat. I en els annexos tenim un annex 1 sobre magnituds físiques i l'annex 2 i 3, molt importants, ja que apareixen els valors límits d'exposició i els nivells d'acció. Si ordenem aquests articles, de forma seqüencial per avaluar el risc, tindríem que primer hauríem d'entrar per l'article 6è sobre avaluació, que s'ha de fer a partir de la consulta i participació dels treballadors i tenint en compte els valors límits d'exposició, els nivells d'acció. Una vegada avaluat el risc, en el cas que no hi hagi risc per a la seguretat i salut, no caldrà aplicar les mesures preventives. En el cas que hi hagi risc, s'hauran d'aplicar les mesures indicades a l'article 4, 7è, l'article 8è sobre formació i informació i el 10è sobre vigilància de salut. I de forma resumida, els aspectes que considero més rellevants, us deixo a vosaltres que us llegiu el reglament. Tenim un full monogràfic al nostre web que resumeix la normativa. Alguns aspectes importants que us vull comentar són, en primer lloc, que aquesta norma té en compte efectes biofísics directes coneguts i efectes indirectes, que aquesta norma no aborda possibles efectes a llarg termini, com pot ser un càncer, per exemple, ja que considera que no s'ha demostrat la relació de causalitat entre l'exposició i els efectes a llarg termini. En el moment que es demostri o que hi hagi més informació, es modificarà la normativa, donar aquesta opció. Tampoc aborden riscos derivats del contacte amb conductors en tensió, que això s'ocupa un altre reglament, el de risc elèctric. Un altre punt important és que l'avaluació del risc a camps s'ha de fer d'acord a les guies de la Comissió Europea, a la guia de l'Institut Nacional i a la informació del fabricant. A més, els valors límits d'exposició estan basats en els criteris de l'ICNIRP, que hem comentat quin és aquest organisme, i a més, aquests valors límits estan relacionats amb els efectes biofísics directes a curt termini. Això també és important. Que conté excepcions en aquestes disposicions del Reial Decret, en algunes activitats concretes, després ho veurem. I un altre aspecte important, que cal considerar el personal especialment sensible, i finalment, que l'avaluació l'hauria de fer, això ho indica directament la norma, personal tècnic amb la disciplina d'higiene industrial. Igual que s'indica, de la mateixa manera que s'indica en el Reial Decret de Vibracions i d'Òptiques, no m'equivoco,
el personal que pot avaluar és, ha de tenir l'especialitat d'higiene industrial. Respecte als valors límits i als nivells d'acció, intentaré explicar les diferències que hi ha entre aquests dos paràmetres. Bé, els valors límits d'exposició, el que significa, el que indica, és el valor a partir del qual, si el respectem, doncs ens assegura que no es produeixin els efectes biològics perjudicials. A més, hi ha un marge de seguretat. Tindríem aquest seria el valor límit d'exposició. Així, gràficament, tenim aquí els efectes biològics perjudicials. Tindríem un valor per sota, valor límit d'exposició. En aquest cas laboral, i tindríem un marge de seguretat, el valor límit pel públic en general, més restrictiu. Tindríem aquests dos valors límits d'exposició. Quin problema hi ha? Els paràmetres que s'utilitzen per valorar aquest risc, per lligats a aquest valor límit, no són fàcilment mesurables. Es mesuren a nivell de laboratori o experimental. Són paràmetres que mesuren paràmetres de dins, de dins del cos humà, i això en higiene industrial és molt complicat. I per tant, s'han establert, a partir d'aquests valors límits, s'han transformat matemàticament en uns nivells d'acció, han creat uns nivells d'acció amb uns paràmetres que són fàcilment mesurables, de tal manera que si es respecten aquests nivells d'acció, també es respectaran el valor límit d'exposició. I són els paràmetres que normalment s'utilitzen en higiene industrial, els nivells d'acció, si no hi ha informació del valor límit d'exposició. També n'hi ha ja a nivell laboral i a nivell del públic en general. Com veieu, en verd, aquí tindríem els paràmetres que són fàcilment mesurables, camp elèctric, camp magnètic, inducció magnètica, densitat de potència, etc. Tindríem els paràmetres que són fàcilment mesurables. I aquesta és la diferència bàsica que hi ha entre els valors límits d'exposició i els nivells d'acció. Tots aquests valors, tant uns com els altres, apareixen als annexes 2 i 3 del Real Decret. En aquest cas, teniu en imatge els de la directiva, però són els mateixos. I com veieu, doncs, us he posat aquí totes les taules amb tots els valors límit, a tots els nivells d'acció. I si volem buscar, per exemple, el nivell d'acció de camp elèctric a 50 Hz, que és el de la corrent elèctrica, doncs ens hauríem d'anar en aquesta taula de camp elèctric, nivells d'acció per camps elèctrics entre 1 i 10 MHz, i ens hauríem d'anar a la fila que ens correspongui, la de 50 Hz. Aquí us he marcat 50 Hz, i ens indicaria aquí el nivell inferior de camp elèctric en voltmetre amb una fórmula, substituint la a 50 Hz a la F, a la freqüència, ens sortiria doncs, 10.000 voltmetre, en aquest cas, de camp de nivell d'acció inferior. Però també hi ha un nivell d'acció superior. Hi ha dos valors límits, en aquest cas, que ens donaria 20.000. Ara ho veurem gràficament. Si agafeu tots els valors, tots els nivells d'acció i els representeu gràficament, tindríeu una forma com la que veieu. En l'eix X tindríem la freqüència i en l'eix Y tindríem el camp elèctric en voltmetre. Tindrien aquestes formes, tots els nivells d'acció. En aquest cas n'hi ha tres, un per altes freqüències, relacionat amb els efectes tèrmics, i dos a baixes freqüències. Tindríem el nivell d'acció inferior, relacionat principalment amb els efectes sensorials, i un nivell superior, nivell d'acció superior, de camp elèctric, de color groc, per protegir davant d'altres efectes. I si agafem en l'eix X els 50 Hz, si volem saber quin valor límit, quin nivell d'acció, perdó, li correspon als 50 Hz, veiem que creuen en els dos nivells d'acció, el primer, l'inferior, a 10.000 i el superior a 20.000, tal com hem vist a la taula, 10.000 i 20.000. Si tinguéssim una font d'exposició a altes freqüències, doncs tindríem únicament un valor degut a efectes tèrmics, el nivell d'acció de color blau d'efectes tèrmics.
si agaféssim tots els nivells d'acció de camp magnètic, en aquest cas d'inducció magnètica, a microtesles, tindríem doncs, tota aquesta representació. A baixes freqüències en tindríem tres nivells d'acció, un inferior, un superior i un de les extremitats, i a altres freqüències tindríem el nivell d'acció de tipus tèrmic. A 50 Hz, si agafem l'eix X, a 50 Hz li correspondrien tres nivells d'acció. L'inferior, relacionat amb efectes sensorials, que donaria 1.000 microtesles de nivell d'acció, 6.000 microtesles com a nivell superior i 18.000 per les extremitats. Tindrem tres nivells d'acció que s'haurien de respectar. Si ho veieu molt complicat, doncs podríeu aconseguir, si voleu determinar els valors límits i els nivells d'acció, a través d'un calculador. Podríem utilitzar d'una forma molt fàcil el calculador publicat per l'INRS, que seria l'Institut Francès, que podeu trobar al seu web, indicant la freqüència que us interessi. En aquest cas, he posat un exemple, una freqüència d'una font d'exposició 27,12 MHz, com pot ser doncs, una soldadura d'alta freqüència, per exemple. Doncs, indicant únicament la freqüència i la unitat, li donaríem a calcular i ens indicaria quins són els valors límits sense haver de buscar per les taules. En aquest cas, ens donaria 61 voltmetre de camp elèctric i 0,20 microtesles de camp magnètic. Una forma molt fàcil de determinar els nivells d'acció, en aquest cas.